Cafè, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Ei, Clara, saps què? Avui he fet de tu. He sentit una altra persona que deia una cosa malament i li he dit que s'equivocava. Però de bon rotllo, eh? No volia semblar un repel·lent com d'altres. I què li has corregit? M'explicava no sé què i ha dit, no m'he donat compte. I jo he dit, ep, compte? Ha! Compte perquè no és compte. No s'escriu amb N, s'escriu amb MP. Has de dir, no t'has donat compte. Ha! Oi que ho he fet bé? No, no ho has fet gaire bé, la veritat. Fixa-t'hi. Donar-se compte és una traducció del castellà i en català has de dir adonar-se. Te n'adones o no? Ara sí que m'has deixat planxat. I jo que pensava que li feia un favor. Bé, no ho has fet tan malament. Almenys en això de les lletres l'has encertada. Un comte amb M és un noble, com també hi ha ducs i marquesos. I ara ve la que deia jo, comte. Sí, amb MP. Un comte pot ser moltes coses. Tenim el compte corrent, passem comptes quan sumem, demanem el compte i les embarassades surten de comptes. Ara m'adono que hauria d'anar una mica més amb compte. No diem donar-se compte, sinó adonar-se. Un comte és una narració. Un comte és un noble. I anem en compte quan hi ha perill.